Bueno, la mort com a concepte biològic pot tenir moltes implicacions. La mort és polièdrica, té moltes cares. Per exemple, com a concepte biològic, la mort és la parada de totes unes activitats bioquímiques que hi ha en el ser viu. I això és el final. La mort, com a concepte mèdic, és l'aturada cardíaca, l'aturada de la respiració i la parada de l'activitat cerebral, un electroencefalograma pla. Ara, com a concepte biològic, la mort, doncs a vegades ni ens fa ni ens afecta, inclús ens posa contents. Per exemple, com jo dic, biològicament, aquests moments s'estan morint atropellades 5 rates. Doncs ens posem contents i diguem, bueno, a vegades la mort s'interpreta en certes esferes socials com una festa. Per exemple, la matança del porc o la mort del toro. És una activitat festiva. Hi ha gent que els agrada, hi ha gent que la viu, hi ha gent que no la viu. Ara bé, la mort sempre té un concepte centrípet. Quan genera sentiments és quan més a prop t'afecta i t'afectarà la mort d'un familiar, com més a prop millor, d'un ser estimat, i t'afectarà d'un animal biològic que li tinguis molt de carinyo, el teu gust, el teu gos. Per tant, la mort té moltes imatges. Ara la mort, quan descarrega quantitat d'emocions, quantitat de sentiments, un autèntic tsunami que comporta la tristesa, el plor, el record, la pena, la sensació de pèrdua de ser estimat, és quan t'afecta en el teu entorn. Per tant, el que t'ho comentava abans té un concepte centrípet. La mort no és centrífuga. Com més lluny és, no, lamentablement no t'afecta. Té que tocar el teu cor, els teus sentiments. Això jo faria aquesta petita reflexió d'entrada respecte a el que és la mort. Em sembla molt bé, molt encertat. Jo complementant una mica el que tu dius i distingint una mica entre el que és la mort dels animals i la mort de les persones, diria que a vegades, i aquest és el cas dels xirinacs, la mort és una, també és una alegria, perquè, com has dit tu, però no una alegria en plan de festa, sinó perquè és l'alliberament d'una persona que fa allò que realment vol, que és marxar ja d'aquest món, per les raons que siguin, ell ja ha decidit que se n'ha d'anar. I aleshores, com a amic i com a company, quan veus això, sents una alegria que aquella persona hagi pogut fer realment algo tan gros com és morir-se quan ell vol. D'altra banda, jo penso que la mort, filosofant una mica, és el contrari del naixement, no és precisament el contrari de la vida. El mort i naixement sí que són contraris. I entremig diem que hi ha un temps que ni diem vida, encara que popularment també es parla de la vida a l'altre món i aquestes coses, no? El xirinacs era un dels que pensava que després de la mort doncs, seguia la vida. Seguia en el sentit de que la seva consciència s'incorporaria d'alguna manera a la consciència universal. I, a més, ell feia, de la seva mort, en va fer un acte d'entrega en el sentit d'oferir-la. Això s'ha donat en alguns casos en la història, ho coneixem, des de Sòcrates fins al vietnamita aquell, fins a l'alcalde d'això, que són persones que entreguen la seva vida, l'ofereixen, una mica seguint el missatge que explica el Lluís en el seu Dietaris, que va fer també Jesucrist, que va entregar la seva vida per ideals, diguéssim. Doncs el xirinacs, en aquest sentit, també és una mica una excepció en quant a la mort considerada habitual, normal, o aquesta trista perquè ens deixa i tal. Hi ha una profunda alegria en la meva vivència de la mort del xiri perquè va poder fer alguna cosa molt gran, que és decidir quan, on i de la manera en què es volia morir. És per complementar el que has dit tu, eh? No hi ha més. No, si estic d'acord, perquè jo vivencialment estic absolutament d'acord amb el que comentes. Per exemple, a vegades la mort d'un ser molt estimat et pot significar un alliberament. La persona, la teva mare, que t'està patint, que té un càncer, una neoterminal, que veus que pateix horrors, que se va allargant, doncs en el moment que es mor, i mira que és una dona estimada, i tu dius, menys mal que s'ha mort, i ja no el pateix, ja descansa. A vegades he comprovat que, per exemple, en persones desaparegudes, que fa molt temps que la família no sap on és, s'han perdut, s'han extraviat o han desaparegut, en el moment que se'ls troba, la família sent una pau, perquè diu, menys mal, ara ja sabem on és, ja l'hem trobat. Algú esperaria que es posarien tristos
o s'enfonsarien perquè hem trobat el ser estimat, doncs quan l'han trobat senten un alliberament. A vegades la mort és un alliberament. I això de que deies abans, de com, quan i on, bueno, jo sempre dic una... faig una reflexió, que molta gent no hi estarà d'acord, però és el que jo crec, i com que sincerament ho crec, ho dic, que a vegades els suïcidis, les persones que suïciden, són uns afortunats. Són uns afortunats perquè poden escollir quan em moro, com em moro, a on em moro, i poden, com diria jo, despedir-se del seu entorn immediat. I això, en el fons, doncs, mira, el 90% dels mortals no sabem quan ens morirem, ni el que ens vindrà, ni el que ens passarà. En canvi, quan una persona d'alguna forma es treu la vida, doncs pot escollir. I tant, però jo també faria un afegitó en el sentit de dir que és molt freqüent que el suïcidi sigui per motius de desesperació, d'alguna frustració molt gran, sigui econòmica, sigui amorosa, sigui social, que la gent condueix al suïcidi. I en aquest sentit també el Xiri és una mica una excepció, perquè no feia pas per això. Ell té el seu dietari final, distingeix entre suïcidar-se. Ell deia que no tinc cap inconvenient que el meu se li digui suïcidi, ho diu així, tal qual. Però també deia que si volíem matisar, era diferent suïcidar-se segons la forma que et suïcidaves, perquè moltes formes són violentes, són agressives. La gent es pot llançar des d'una alçada, es pot prendre verins que el fan patir horriblement, com per exemple el de Sòcrates. La seva va ser una mort elegant. Elegant perquè ho va saber fer sense fer patir a ningú. Això és importantíssim. I, a més, perquè ell també tampoc va patir. Va triar una mort natural. Ella, jo sabia d'aquest desig seu i havíem parlat moltes vegades abans que ho feia, que si necessitava alguna substància o així, doncs jo li podria ajudar a trobar-la. I aquesta cosa em va dir, no. Diu, jo estic prou preparat, gràcies a les meves vagues de fam. Diu, pensa que he estat moltes vegades al llindar de la mort. I conec el meu cos, i sé quan s'afableix, i sé quan està molt dèbil. I com que tinc la sort, entre cometes, de patir una arrítmia, i no em prendré les pastilles corresponents, doncs em serà fàcil, amb les meves tècniques de meditació, que ja en sabia, i de respiració d'aquestes que produeixen alcalosi metabòlica i tal, doncs no necessito res, ho vull fer així, ho vull fer d'aquesta manera. Diu, però no tinc cap... Jo li deia, no, jo quan, si algun dia ho faig, ho faré amb pastilles. I em diu, em sembla molt bé, deia. Vull dir que tampoc hi tenia cap d'això, però a ell li agradava fer-ho a la seva manera. I a més estava preparat per fer-ho així, que jo crec que ningú més està preparat per fer una mort com la seva. Perquè aquest domini del propi cos, aquesta pràctica, ell practicava un tipus de meditació que en deia cap al plasma, que era també, la practicava quasi bé a diari. I jo l'he practicat alguna vegada i realment et quedes com en un estat de consciència fora d'aquest món. És a dir, tot això que ell sabia, ho volia posar en pràctica, era com una riquesa que portava acumulada de la seva vida i va dir, bueno, doncs em servirà per morir-me bé, per fer una eutanàsia, una bona mort. I a més l'ofereixo al meu poble perquè, en definitiva, esclar, ell va començar a rumiar molt seriosament la data i aquestes coses quan va veure que no podia fer el que la seva consciència li demanava, que és estar a peu a la plaça Sant Jaume 12 hores seguides fins que no aconseguíssim la independència de Catalunya. En el cas concret que dius d'en Xirinacs, estic d'acord. El cas concret d'en Xirinacs, estic d'acord. De tots modos, en el 99% dels casos del suïcidi és un acte de violència més o menys, autoviolència, autoagressivitat. En el 99% dels casos. En el Xirinacs estic absolutament d'acord. No hi ha cap acte d'agressivitat, no hi ha una mort violenta, no hi ha una mort traumàtica, és una mort per deprivació d'una sèrie de fàrmacs que es prenia, d'un cor delicat que ja tenia, i és com un acte de sublimació, de que ell la desitja per complir uns ideals. En alguns casos també es donen, però molt llunyans, que res tenen que veure amb el mort d'en Xirinacs. Per exemple, en casos de suïcidis, doncs kamikazes, ho fan per uns ideals polítics, ideològics, etc. Però ja estem a dins del capítol de les morts violentes, amb autoagressivitat i heteroagressivitat. Agressivitat cap a un mateix, perquè adopten el suïcidi, però moren matant. Per tant, el cas d'en Xirinacs és una mort absolutament plàcida i absolutament que respon a una sèrie d'ideals i de filosofia buscada. I aquest que culmina la seva vida de persona no violenta. Per mi, en aquest sentit, és un mite universal, igual que hi ha mites d'altres coses. El mite del Xirinacs serà la persona no violenta tota la seva vida,
amb la seva acció política, amb la seva acció personal, i a més amb la mort, que també va ser no violenta. Això és d'una elegància que la fa, per mi, única. És a dir, si podem comparar amb Sòcrates, podem comparar amb el vietnamita que es va cremar davant de la... Això, que són morts impressionants, també oferint-se per quelcom de gran, o l'alcalde de Cort que dèiem abans, o el Toti, com es deia, Toni, el Sants, aquell que es va morir també en una presó fent vaga de fam per la llibertat del seu poble, que la Thatcher va deixar-lo morir, etcètera, etcètera. En definitiva, és una mort que s'assembla amb algunes en quant a oferiment, però en canvi no és gens igual en quant a la forma de... perquè totes són patines, no parlem de la mort de Jesucrist, que per mi és una comparació nefasta, la mort de Jesucrist i la mort del Xir, i la va fer mossèn Dalmau, i per mi la va cagar absolutament. Imagineu-vos la mort de Jesucrist, no? Clavat amb una creu, en fi, un número de caldeu. Ell no, ell té una manera discreta, senzilla, s'abandona, se'n va a la muntanya, en un lloc com aquest, impressionant, no? Jo me'n recordo que era un dia que em truca el doctor Costa, el metge forense de guàrdia d'aquesta zona, de la zona pirenaica, d'Olot, Ripoll i Puigcerdà, i sempre quan hi ha un cas que se sobresurt, es passa el part en el cap del forense, que d'aquell cas l'exercia jo. I llavors em diu, escolta, Narcís, que hi ha un tema important, que s'ha trobat mort Lluís Maria Xirinacs, a dalt de la muntanya, entre Ogassa i Ripoll, a dalt de tot una esplanada, que ha costat molt arribar-hi, i jo li dic, no fotis, i què ha passat? I em diu, no ho sé, és una cosa rara, m'ho tipifiqui ja, comença amb aquest diàleg, és una cosa rara, demà ens ho tindrem que mirar molt bé, perquè l'autòpsia aquesta llavors se centralitza a Girona. L'autòpsia es fa a Girona a l'Institut de Medicina Legal. Llavors, com que ell ja tipifica com una autòpsia rara i tot el que siguin homicidis o morts susceptibles de que et pugui sortir alguna cosa estrambòtica o en fi, no, criminal, llavors la llei ja determina que tenen que ser dos forenses. Ho determina la llei. Llavors ens van posar dos forenses en el cas, un que va ser el doctor Costa i l'altre que vaig ser jo. Bueno, i realment comencem a fer l'autòpsia. Prèviament me situa que se li troba un paper escrit que diu jo, Lluís Maria Xirinacs, en ple ús de les facultats mentals, he decidit acabar els meus dies de la vida aquí dalt i prego que se'm respecti el repòs etern. Deia alguna cosa així. A la vegada també vam trobar un petit tiquet de... com si hagués pres alguna cosa a l'estació de Ripoll. Molt bé. Vam començar a fer l'autòpsia, ens trobem amb una qüestió prèvia que ens va deixar un enigma que no el sabíem interpretar, que el doctor Costa i els Mossos d'Esquadra troben com unes espècies de plàstics penjant amb uns arbres molt a prop d'aquí on estem en aquests moments. Llavors no li trobàvem interpretació, uns plàstics penjats. Vam pensar, vam valorar que no fos que actuessin, que es volgués que s'actués com espantapàjaros pels voltors, pels ocells carronyers, no? Com si hagués volgut que el seu cos hagués sigut respectat i no hagués sigut, com diria, deteriorat per aquests animals, no? I no li van donar més importància perquè comencem l'endemà a fer l'autòpsia, ens trobem un cadàver sense cap signe de violència, cap signe de violència ni a les seves robes, ni en el seu cos, ens el vam mirar, òbviament, de dalt a baix, cap hematoma, cap ferida de cap tipus, res. Un cadàver immaculat en quant a lesions, no? O sigui que ja descartàvem els signes de violència. Bueno, vam mirar l'autòpsia interna, que no hi hagués cap cosa rara, ens crida l'atenció que de tot l'ho trobat en el, macroscòpicament, en l'anàlisi visual del cos, trobem un cor que ja estava fotut, macroscòpicament, i, bueno, i a més prenem mostres de toxicologia, que no hagués pres cap substància tòxica, no sé, estem en medi rural, que no hagués fet, i fem, evidentment, anàlisi toxicològic i anàlisi, com diria jo, anatomopatològics. Evidentment que hi havia una pista clara. Jo, Josep Maria, Lluís Maria Xirinacs, vull acabar els meus dies de la meva vida aquí. Bueno, això donava la sensació que no era cap mort provocada, cap homicidi, perquè ell mateix, de puny i lletra, diu el que diu. Però tot i així nosaltres seguim tot el protocol d'investigació de causes de la mort. I ens trobem que apareix
una ínfima quantitat d'alcohol, com si de bon dematí hagués pres alguna cosa, hagués begut, jo què voleu que us digui, un gotet de vi menjant una petita cosa, o que hagués pres un carajillo, una ínfima quantitat d'alcohol, que res té significat ni relació amb la seva mort, i llavors prenem determinació de fàrmacs, de fàrmacs en sang. Me'n recordo que aquell dia, bueno, era un dia complicat perquè hi havia una investigació, hi havia una pressió important per tot el món periodístic, perquè periodístic i polític, perquè en rebíem un allut de trucades sapiguent què havia passat, com estava el tema, com acabaríem, bueno, la investigació acabarà quan acabarà, perquè els anàlisis a vegades són llargs, i sobretot aquests anàlisis de psicologia. Això pot tardar 15 dies, 20 dies, i més si es té que fer anatomia patològica. El resultat és que inclús vaig arribar a parlar amb una germana, jo personalment vaig trucar a Fundació Random, em van donar el telèfon de la germana, una senyora que és monja, que estava en un convent de clausura, em va costar molt parlar-hi, però al final m'hi van poder passar. Per què? Per preguntar sobre quines patologies tenia el senyor Xirinacs. Nosaltres ho desconeixíem, nosaltres sí que ja sabíem que tenia un cor molt fotut. I la seva germana ens confirma això, que es prenia uns fàrmacs antiarrítmics pel cor, que tenia un cor molt fumut, que ell necessitava les pastilles per viure com l'aigua i com, en fi, com el que mengés, i que ens va donar el nom dels fàrmacs, que em penso recordar que era el Trangorex, sí, un fàrmac... Bueno, havia pres. Nosaltres vam fer les determinacions de fàrmacs i vam trobar zero tòxics, no vam trobar cap tòxics, i llavors... En el primer moment es tipifica la mort com a indeterminada. En el primer moment, com a indeterminada. I quan acaba la investigació, que es troba tot net d'anatomia patològica, que l'anatomia patològica microscòpica confirma que té un cor absolutament deteriorat, arribem a la conclusió que és una mort natural. Clar. Clar. És el que hi havia. No hi havia més remei. Clar. I la condició. El que dius del tiquet aquest de l'estació de Ripoll, aleshores, segur que no era d'aquest dia, el devia portar allà perquè nosaltres vam venir de Barcelona aquí sense parar enlloc. Ara que abans de trobar-nos nosaltres, vam trobar a les 7 del matí, hagués pres alguna cosa, jo no ho sé, ni ho vam comentar ni res. Fins i tot durant el viatge ella em va dir, no vols pas esmorzar? I jo dic, jo no, i tu? I diu, no, jo no. Doncs seguim. O sigui que no vam aturar enlloc i vam arribar fins al Coll de Jou. Per això dic que el tiquet aquest devia ser d'una altra excursió, d'un altre dia, que la devia fer o el que sigui. Però no d'això. Sí, sí, totalment d'acord amb tot el que dius tu. Una mort, per a mi, natural. Autoprovocada, autoinduïda, en el sentit de deixar-se d'anar, de deixar entregar-se, i de deixar de menjar, i deixar de prendre la pastilla, i sapiguent que controlava molt bé el que era la seva relaxació, que alentia el seu cor, i tot això el va portar, com que tenia el cor deteriorat i no prenia, doncs el va portar a una mort. Inicialment la qualifiquem com a indeterminada. Indeterminada. I ens temíem que no hi pogués haver-hi, amb sang, doncs que us ho digui, antidepressius, algun antiarrítmic, a dosis importants, exagerant, antidepressius, ansiolítics, etc. Però és que hi ha 0-0 amb sang de tot. Per tant, d'indeterminada per ser mort natural. És una mort natural per deprivació de lo que necessita el cos per seguir visquent. Digue-li per no menjar, digue-li per no beure, digue-li per haver fet un esforç del pujar aquí dalt amb un cor delicat i, a més, no prendre's medicaments. Això és com un gran diabètic. Com un gran diabètic, un bon dia decideix doncs no prendre's insulina i no fer bondat, diguéssim, no? I es morirà. I com ho tens que tipificar al final? Bueno, amb matitzacions com una mort natural. Com una mort natural, sí, sí, sí. És el que ell volia i ho va aconseguir. Sí, sí. A més, es va preparar, abans. Feia assajos, ell feia dejunis a vegades, ja expressament, per anar veient com responia el seu cos i tal. Per mi és un acte colossal, és una meravella el que va aconseguir ell. Molt difícil i per mi és únic. No cal que ningú ho torni a intentar perquè el bagatge que portava ell no el porta ningú. És molt difícil arribar a això, eh? La prova és que fixa't bé, perdona. Fixa-t'hi bé una observació que et faré. Una persona es pot suïcidar d'una forma violenta, que és el que malauradament molta gent adopta. Però suïcidar d'una forma no violenta és el mínim que es fa. Tu et pots suïcidar amb una vaga de fam, una vaga de beure, però tu obligar-te a tu mateix
a parar el cor, sí. Això és impossible. Hi ha una... Perquè si no estaria inventat el mètode ideal de suïcidar-te. Em paro el cor, però clar, necessites una gran preparació psíquica, un gran entrenatge, i a més d'un suport paral·lel. Abstenció de menjar, no presa de fàrmacs, i un cor delicat, pujar aquí dalt d'aquesta muntanya, això és una autèntica prova d'esforç. Clar, però ell va pujar en cotxe, eh? No va pujar a peu. Vull dir que no, aquest esforç precisament és el que jo li vaig evitar, perquè no, segurament... No, no. Ell ho hauria fet igual tot sol, eh? Perquè ho tenia tot previst, aquest... però li vaig, quan ho parlàvem i m'ho explicava, deia, jo em vaig oferir, ell no m'ho va demanar mai, eh? Que l'acompanyés, però jo em vaig oferir, escolta, em seria més fàcil que algú t'acompanyés fins allà dalt i jo m'ofereixo a fer-ho. I em va dir de debò, i dic, sí, doncs encantats, vam encaixar les mans i així va ser, i va ser un secret fins aquell dia. Però l'altra cosa que jo volia dir, feia referència a això de que el Xirinacs tenia un gran coneixement del seu cos i sabia. I una de les coses que sabia fer eren les famoses respiracions holotròpiques. No sé si és un invent d'un Stanislav Grof, aquell americà, que consisteix en respirar de tal manera que va baixant l'oxigen a la sang. El qual és un factor més perquè el cor falli. Una alcalosi metabòlica, un coma autoinduït. I això ell també ho sabia, i ho coneixia, i ho va practicar, jo crec, a última hora. Esclar, jo no hi era aquí per saber-ho, però ho vam parlar durant el viatge i tota la pesca, i era el seu plan era aquest. És un amor multifactorial. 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 I ara jo pregunto, quan ell pujava cap aquí, tu que ets metge, i has valorat infinitat de malalts, el veies com angoixat, sapient que anava dirigit, molt era dirigit cap a la mort, no el veies angoixat, preocupat. Irradiava una sensació que és purament espiritual, segur. Mira, el Xirinacs jo el coneixia de feia molts anys ja, i moltes vegades doncs, ens havien trobat i fet una abraçada i aquestes coses, i més aviat era, no era una persona molt afectiva i molt d'abraçar i molt d'aquestes coses. I quan ens vam acomiadar aquí dalt, ens vam fer una abraçada, que jo no l'havia sentit mai, del Xirinacs. I vaig tenir la sensació de que l'evitàvem tots dos. Era impressionant. Estava en un estat realment extraordinari de lucidesa, els ulls li brillaven d'alegria. Per fi, jo penso, podia fer allò que realment volia, la seva consciència li estava demanant. Un acte fortíssim, però un acte Xirinacs. I ho va fer. I això li portava això, està. Jo me'n recordo l'última visió que vaig tenir ell va ser pel retrovisor del cotxe, quan ja el vaig deixar pel plantat allà dalt, això, i se'l veia com irradiant, i estava alegre, estava contentíssim, dents angoixat, contrari, encantat d'abandonar això a la seva manera. I tu en algun moment vares tenir la sensació de que irremediablement se'n anava cap a la mort? Segur. O, com altres cops que havia fet altres vagues de fam, que llavors no l'havia executat. No, és diferent. Clar, la vaga de fam no era per morir-se. Ell estava disposat a jugar-se-la, però no anava a morir-se mai. Ell volia lluitar i aguantar el màxim. En canvi, aquí es tractava del contrari, d'aguantar el mínim. Per això ell va dir, no, aquesta mateixa nit, el dilluns, dia 6 d'agost, aquesta mateixa nit intentaré marxar fent els exercicis, buscant el lloc i tal, perquè és el que vull, és marxar, no és aguantar. No, esclar, és molt diferent, no? Quan fas una vaga de fam, el que vols és aguantar el màxim. Perquè d'això, en canvi, aquí no. Bueno, el que va passar el 6 d'agost és, per mi, ho recordaré tota la vida, a les 7 menys 10 arribava jo a la plaça del centre i ja hi era ell esperant-me, i quan vaig arribar, un gran somriure, una encaixada, i em diu, has arribat 10 minuts abans, i dic, i tu ja hi eres abans. Ai, van començar amb una gran rialla tots dos. Vam pujar al cotxe i no vam parar fins a arribar aquí dalt, i vam anar conversant tota l'estona, vam passar per Bruguera, i la pujada de Bruguera cap aquí, per mi, és molt més... maca, que anar per la pujada des de baix de Sant Joan, perquè et vas alçant, vas pujant a dalt, a Prats, a la muntanya, a Pinar... I, bueno, doncs aquest tros final va ser pràcticament en silenci, tots dos estàvem units en una comunió, i estava segur que estava fent alguna cosa molt sagrat, molt gran, molt colossal, i ell també, esclar, encara més. Jo, el meu és petit al costat de lo seu, no? Però tinc un goig immens d'haver-lo pogut fer aquesta petitíssima ajuda, gens significativa, i com dius tu molt bé, el cas del Xiri és una mort multifactorial, i hi ha molts factors que compten, però el primer factor és la seva voluntat de fer-ho, mentalitzat per fer-ho, preparat físicament per fer-ho, tenia un cor que li anava a la mar de bé, i l'última és que quan entres en estat de coma, clar, és un moment perillós, perquè si et troben i et porten a l'hospital i et comencen a fer coses, doncs et reanimen.
Clar, llavors ell això no ho volia, i fins i tot en el seu diari diu, si els humans em volen salvar, fer tot el possible per no col·laborar. O sigui que això no va ser necessari perquè, dic jo, d'una manera poètica, Mare Natura va estar plovent durant 2 dies i ningú va passar per aquí en aquells 2 dies. Una altra cosa que crida l'atenció, que jo vaig insistir molt amb el forense que va venir, el doctor Costa, que va fer l'aixecament, és que realment estava estirat com si dormís. No hi havia cap senyal de, com dir jo, ni de convulsions, ni de convulsions, ni d'haver sofert una agonia tremenda. Estava dormint plàcidament. La fibrilació ventricular, esclar. Es va dormir, boca a l'aire, com si estigués firmes, plàcidament mirant les estrelles, o depèn de l'hora de la mort del sol, com diria jo, posició humana que fes presumir un sofriment. Una de les coses que ens vam preguntar, un cop havíem acabat l'autòpsia, que ens vam reunir, vam fer una espècie de conclave entre forenses, i vàrem dir, i com és possible que aquest cor tan fotut hagi pogut pujar allà dalt sense haver fet cap parada per aquí baix? I vàrem preguntar als Mossos, s'ha trobat algun cotxe per allà a prop, alguna moto que no hagi posat en moto un cotxe? Es veu que es va pentinar la zona i aquí no es va trobar cap cotxe ni cap moto. Per tant, no ens quedava de quadrar que hagués pujat tot sol. Clar. Perquè déu-n'hi-do per una persona cardiòpata pujar aquí dalt a peu tot sol. No. Probablement no hagués pogut pujar. Clar. Probablement hagués quedat a mig camí. I nosaltres vam valorar molt la possibilitat que hagués pujat acompanyat. Ho vam valorar-ho molt. Clar, és lògic. A més, em sembla que els Mossos d'Esquadra van determinar que les botes del Xiri no havien caminat gaire estona, perquè van, no sé, això és una cosa que em sembla, no sé si és veritat o no, però que li donaven com a màxim entre 500 i un quilòmetre, 500 metres, un quilòmetre de caminada, que aquelles botes no havien fet més. Aviam, he portat 37 anys de forense, de morts he vist de tot calibre i dimensió i edats i tipologies. He vist, lamentablement, morts per terrorisme, he vist morts per suïcidis, he vist morir matant i fent barbaritats, he vist de tot, accidents de cotxe, laborals, de tot. Home, evidentment que una mort com la d'en Xirinacs, jo inicialment la vaig tipificar, ja ho he dit, des d'un punt de vista professional, com a indeterminada. Ara, han passat 37 anys del meu exercici professional, i ha sigut una mort inicialment molt enigmàtica. L'enigma es desentralla, es desfà, un cop has tingut tota l'anatomia patològica i totes les qüestions analítiques que tens que practicar, però que inicialment era una mort enigmàtica, evidentment que ho era una mort enigmàtica. L'enigma ha desaparegut totalment, com ja es tenen totes les proves. I aquí hi ha un detall important que vull ressaltar-lo. Que amb el metge d'en Xirinacs, el doctor Parés, jo ni ens coneixíem. I veig que coincidim al 100% del que ell sap, que poder és una de les persones que més coneixia en Xirinacs, i jo que no el coneixia. Evidentment que l'havia seguit per la tele, les seves reivindicacions, els seus problemes, diguem. Però que coincidim al 100% en quant al procés de la mort i el mecanisme de la mort. Totalment d'acord amb tu també, sí, sí. Jo sí que el coneixia, esclar, perquè 8 anys de metge de capçalera, amb visites periòdiques, ell m'explicava, era un home amb el cor a la mà, m'ho explicava tot, i sabia que el que a mi m'explicava doncs era, formava part del secret professional, i moltíssima, i aquest tema era, formava part del secret professional. Ell em va dir literalment, quan jo m'hagi mort, tu pots explicar el que vulguis, a qui vulguis i quan vulguis, mentrestant serà un secret, i així va ser. No vaig parlar amb ningú, ni la meva esposa sabia aquell dia que jo feia el viatge el que havia de passar. Però un cop mort, doncs ja n'he començat a parlar i de ser una mica aquest enigma per acabar-lo d'entendre, que em sembla que és molt, molt, molt entenible. Bé, si entenem eutanàsia, eutanàsia la paraula vol dir bona mort, en principi. Eus vol dir bo, eulogi vol dir ben parlat, eugeni ben nascut, i eutanàsia vol dir bona tànatos, bona mort. Per mi ho és. És una gran eutanàsia, perquè és una boníssima mort per ell. El que passa que no es pot dir, ho serà per qualsevol que ho intenti, no, només pel Xiri, només per ell va ser una bona mort. I per mi sí, va ser una bona mort d'una persona creient i molt valenta. Tota la seva vida va ser valent, el Xiri, va ser generós i valent. Són dues de les característiques que jo penso que se li poden atribuir. I amb la seva mort també ho va ser. Però amb una grandesa d'esperit tremenda, tremenda, joiosa. Estava joiosa aquell dia.
Ja dic que per això jo la veig única. Clar que jo no tampoc tinc molta experiència amb os, en tens moltes més tu, esclar, evidentment. Bé, jo estaria d'acord amb unes matitzacions en quan és una bona mort. Ja segueix unes premisses. Un, és una bona mort perquè és una mort no dolorosa. Dos, perquè en l'autòpsia es determina que no hi ha hagut signes agònics. No hi ha un derrame pericàrdic. Un derrame pericàrdic és un dels signes importants d'agonia. Per exemple, amb la mort de Jesús Crist es descriu perfectament per Sant Lucas que quan li tiren la llança surt aigua del cor. Diguem, no és aigua del cor, és un derrame pericàrdic agònic de la tortura que va ser sotmès. Per tant, no hi ha derrame pericàrdic. És una mort escollida en quant a fetge, a dia, a mètode, no dolorosa, no hi ha hagut agonia, el lloc no ha patit. Per tant, bueno, estaríem a dins un concepte amb aquestes matitzacions com una mort eutanàsica, és una mort desitjada i d'una forma de ben morir, evidentment, que tu no estaràs d'acord amb la forma i el lloc. Bueno, és tu, però ella sí, i per tant el que compta és el que decideix la seva forma de morir, que repeteixo, és un luxe poder morir com tu vols. És un luxe. I tant, la gent potser això no ho ha reflexionat, però morir com tu vols, al lloc on vols i tot, no dolorosament, no agònicament, cuidado, que és un luxe. A més d'un dret, és un luxe. I tant. El que va fer ell és un luxe. A mi, si alguna persona demanés que volgués tenir una mort com el senyor Xirinacs, bueno, si fos un familiar meu, de moment em fotria un problema. De moment el problema ja el tindria. Perquè, esclar, si me l'estimo molt, jo no vull que es mori. Però jo no compto, el que compta és el que ho desitja i el que ho fa. Primer de tot tens que analitzar la personalitat de qui és, si és capaç de fer això, si està preparat psíquicament, si està en un moment lúcid per voler prendre aquesta decisió. Tens que, ja us he dit com al començament, que és molt polièdric això. Tens que mirar la personalitat, la capacitat, el per què, el com, i si ets capaç de portar-ho a terme, però de moment el que jo t'asseguro és que a mi m'has fotut un problema. Jo crec que això no és un acte de bogeria. Això no és un acte de bogeria, però categòricament. Això és un acte de decisió personal, una persona lúcida i que té uns ideals, és una persona idealitzada, i ser idealista això no és ser boig, només faltaria. Això no és cap bogeria. Totalment. Això és una mort amb una exhibició d'idealisme, punto y final, per mi, vaja. Totalment d'acord amb ell, totalment, absolutament. És una mort... clar, el que passa que normalment aquestes morts, com que no són freqüents, com que no són... I quan ho són, a més aviat no se'n parla i s'amaguen aquestes històries, la gent entén el suïcidi com algo horrorós, com un fracàs a la vida, com un... I, esclar, llavors això no, això és horrible, això... Sí que si un senyor desesperat perquè ha perdut la seva fortuna es llença dalt a baix d'un pont i es mor, això és horrorós. Això sí que és un... Però és que no tenen res que veure, aquestes morts. Cada un té la mort que, en fi, que la vida li donarà. Però el Xile la va buscar, la va treballar, i això no és gens freqüent. És, per tant, que la gent no entengui és normal. S'han de donar explicacions, s'han d'explicar a fons, s'ha de conèixer el personatge i veure això que ha dit ell, que és perfecte, un home que es va morir per ideals, que... i tal, és veritat, tant ell com jo tenim una manera de veure humanista. Hi ha els dogmàtics, els bisbes i companyia, que diuen, no, qualsevol acte que porti a la mort és dolent, i bla, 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 bla. I fins i tot, segurament, el Col·legi de Metges et diria que això, deontològicament, no està bé, i no sé quantes històries. Però és perquè no fan consideracions particulars. Volen generalitzar sobre un tema que és tan variat i tan diferent, i cada cas és cada cas. En medicina això ho sabem. Cada història és cada història, cada persona és cada persona. La primera condició que té que dir un metge és que té que ser humanista. Clar. I... No vulgui imposar la seva... Jo no puc imposar la meva filosofia de com seria el meu ideal de morir amb un altre. Tothom es mor com vol, sap i pot, i pot, fixa't bé el que dic, i pot. Moltes morts són, per mi, desgraciadíssimes, perquè són això, contra natura, perquè el cos ja fa temps que demana morir-se i, en canvi, molts metges el que fan és allargar la vida com si la quantitat de vida tingués importància al costat de la qualitat de vida. Per mi no, per mi és molt més important la qualitat de vida que la quantitat de vida. I en aquest sentit hi ha uns esforços tremendos per perllongar la vida innecessàriament. Això mateix el Xirinacs fa reflexions estupendes en el seu dietari, no? Diu això, la persona que vol això, s'està estimant realment els que l'acompanyen?
Ja crec que no, perquè li està sotmetent un calvari. No parlem ja de despeses econòmiques, però despeses emocionals, del que sigui. I anys i anys i anys visquent, que no és vida, i tota la família darrere. Tot això per mi és horrorós, és una mala mort aquesta. I en canvi, deontològicament es consideraria que és correcta. Recordo una pel·lícula molt maca que es deia La balada de Narayama. No sé si la recordeu, un poble japonès, doncs una vella se decidia... Però era perquè ja no hi havia menjar per tothom. I ella, llavors els vells, quan perden les dents, esclar, tenen problemes perquè ja no assimilen i tal i qual. I aquella dona es trencava les dents per no tenir que menjar i que el menjar fos pels altres. I un cop trencades les dents, el seu fill la carregava a coll i se l'emportava a la muntanya en un lloc molt fred, molt fred, molt fred, i la deixava allà perquè es morís amb el fred. I tot això era considerat dintre de la... Però esclar, estem parlant de coses realment extraordinàries, no? O normal. Tampoc sóc un gran coneixedor de les filosofies orientals i d'aquestes coses. També sé que els càtars, per exemple, doncs tenien una manera de morir, que en deien bona mort, i que era també a base de dejuni. Quan se sentien massa perseguits i no volien ser sotmesos a tortura i tal, doncs ells en deien el ritual de l'endura, i consistia en això. També algunes tribus dels indis americans tenien rituals de mort semblants. S'abandonaven, se n'anaven, s'allargaven... Però no sóc un gran coneixedor d'això, no sé si tu... Bueno, no, jo el que diria, que la mort... Evidentment que el concepte de mort depèn de moltes filosofies i moltes religions. Allà amb la mort no és el mateix pel cristianisme clàssic que per una persona absolutament atea i agnòstica, que per un budista que al cap de 4 dies es reencarna. En la nostra filosofia de la mort, què se'n diu de la mort? L'hora de la temença, ja, de la temença. Depèn del que vingui després. Depèn del que vingui després. Si t'espera un judici final horrorós... Evidentment, ara, si tu, per tu la mort és un alliberament, llavors ja no és l'hora de la temença. És que l'estudi de la mort es té que pormenoritzar en cada cas i la filosofia de cada individu. Aquí no pot generalitzar. Voldria destacar que m'ha agradat molt aquesta espècie de monolit, aquesta pedra que hi ha aquí darrere, amb aquesta equis, i sobretot m'ha agradat molt l'explicació, que sé que és la que és, d'aquest petit triangle que hi ha a cim de l'equis, perquè el triangle té molts significats. Té molts significats, el triangle equilibri, el signe de l'equilibri, etc. Però el significat que té aquest petit triangle és molt maco i té un gran component emocional, que és que triangle isòsceles, que significa en xino qui descansa o de bona persona. És un detall molt... que poder molta gent no el coneixerà, però és molt simbòlic. Ser un encert de l'escultor.